Dedicarem quatre episodis a explicar què és la normativa, què és la lingüística i quina vinculació tenen. Intuïm que la normativa lingüística és important, però no sabem explicar per què. Justificarem la nostra intuïció si observem que la normativa lingüística té com a objectiu regular l'ús públic d'una llengua. Un exemple, en valencià és coherent i adequat posar la cendra en el cendrer. En canvi, no és coherent ni adequat posar la cendra en el cenicero. La cendra ha d'anar al cendrer. Lliguem caps. A la vista que el dret té la missió de regular el funcionament d'una societat, convindrem que regular l'ús públic d'una llengua forma part del dret. En definitiva, la normativa lingüística és aquella part del dret que regula com s'usa una llengua parlant en públic. En haver deduït que la normativa lingüística forma part de les lleis, ja podem justificar per què és important. Ara, davant d'aquest resultat, no podem gitar-nos a dormir. La ciència lliga i pregunta sense parar. La ciència sempre està relacionant i indagant. Per tant, en el pròxim episodi haurem de preguntar-nos què implica que la normativa lingüística forme part del dret.